Aquesta imatge de la pintada del mur a l'entrada de Cardedeu es tornarà a repetir aquest dissabte, dia 28 de desembre. La convocatòria és a les 11 del matí i servirà per tapar les pintades que han aparegut de nit aquest cap de setmana amb insults i elogis a la Unitat d'Espanya. A més de les pintades, han arrencat les lletres de metall que posaven Poble per la Independència. Crec que això és molt dolent per la convivència de Cardedeu i potser el que convindrà és que seiem els representants o que qui es vulgui i parlem de què fem, perquè si hem de començar a pintar i despintar, això és un joc de canalla, de nens petits, i hi ha masses coses en aquests moments que ens recorden a èpoques pretèrites i no hi hauríem de tornar. Això no deixa de ser més anecdòtic que perpetuar, no? Que perpetuar la idea, doncs, que hi ha grups feixistes que siguen actuant d'aquesta manera i tot i que es delaten amb aquest tipus d'actitud o aquest tipus de guixades que fins i tot arriben a ser ridícules, bé, no deixen de malmetre, doncs, aquell espai. La reunió per abordar el futur del mural encara no està convocada.